A la tarda de dissabte es va continuar la festa del poble sec, aquest cop amb activitats pels més petits. Eren jocs tradicionals, com trencar l'olla o bé el joc de les cadires. També es va jugar el joc de l'ou, i quan es van acabar les tres activitats, es va repartir berenar per tothom. Ja hem jugat a trencar la olla, també amb el joc de l'ou i amb una cullera, que era d'anar passant a l'ou, a la noia que tenies davant, i el joc de les cadires, i després, hem menjat coca i galetes i xocolata, i ens han donat una revista. Els jocs, jo he vingut una mica tard i no sé si han fet el dels sacs, han fet el de les olles i els dels ous, però tots no ho han fet perquè deien que tenien que practicar. En el joc de trencar l'olla, els nens, que duien alguns tapats, havien de picar amb el pal a l'olla que penjava d'un fil. En algunes olles hi havia premis, però en algunes contenien aigua, que esquitxava els que estaven més a la vora. Després es va jugar el mític joc de les cadires. En aquest joc, el guanyador s'emportava un estoig, una revista Cavall Fort i un llibre de fotografies del món. Quan es va acabar de jugar el joc de les cadires, es va fer el joc de l'ou, que consisteix en portar un ou damunt d'una cullera i posar-lo al company sense que caigui a terra.